L'accés als cicles formatius de grau superior es convoquen anualment. Està pensat per a aquells alumnes que volen fer un grau superior i no tenen encara el batxillerat. Trobareu la informació a la nostra web CFA Castelldefels en l'apartat menú per a la preparació de proves d'accés, cicles formatius de grau superior. Quines característiques té aquesta prova? El primer requisit és que cal tenir 19 anys. En l'any 2021, en aquest cas. Hi ha una part comuna, que seria el català, el castellà, l'anglès i les matemàtiques. Aquesta part comuna, la nota final serà la mitjana de les 4 assignatures. Nosaltres preparem presencialment aquestes 4 assignatures, són 10 hores de classe a la setmana i tenen per finalitat preparar l'examen que fareu normalment en el mes de maig. Els alumnes que ja tenen un cicle formatiu de grau mitjà no cal que facin la prova, tenen accés amb el seu títol al cicle formatiu de grau superior. Ara bé, si no han entrat per puntuació, per notes, i fan el curs amb nosaltres, els dona punts cara a la prescripció. Els alumnes que tenen apte en el nostre curs de preparació també els dona punts en la nota final una vegada que hagin aprovat. La part d'específiques són 2 matèries que es fan en funció de la família dels cicles formatius que volen fer. La part d'específiques està dividida en 4 opcions, que va en funció de les famílies professionals. L'opció A és la que porta a les famílies d'arts gràfics, edificació, electricitat, energia, i cal triar entre dibuix tècnic, física química o tecnologia industrial. Tries 2. La part de l'opció B, que està en les activitats físiques i esportives, cal triar entre biologia, ciències de la terra i del medi ambient o química. L'opció C, entre economia d'empresa, geografia, psicologia i, sobretot, destaquen les de serveis socioculturals a la comunitat. L'opció D està molt enfocada a les activitats físiques i esportives. Les matèries, qualsevol d'aquestes matèries, el nostre centre la pot preparar i la prepara a través de l'IOC, amb recolzament del professorat i amb recolzament des de la web del centre. Els cursos són gratuïts per a l'alumnat, han de pagar una petita quota de material i al final, quan facin la matrícula de la prova d'accés, també han de pagar una taxa. Els cursos comencen en setembre i s'acaben quan es convoca la prova, que habitualment sol ser en el mes de maig. Espero que us animeu i vingueu a fer el curs de preparació a les proves d'accés a grau superior al nostre centre, al CFA Castelldefels.